Hola, bon dia a tots. El dia 28 de febrer estem així en una taula rodona convocada per l'Associació Juvenil d'Amics de Casa de la Donat i usuaris del port, en la que es va a debatir sobre l'impacte mediambiental, social, cultural i ecològic de la CV500. També tratarem temes sobre l'apropament del port de l'Albufera del Saler al poble, com estava en anexe fa 40 anys. I també comptem amb la presència així de Manel Pilar, membre de la Junta Directiva d'Usuaris del Port i de l'Associació de la Casa de Donat. Comptem també amb la presència de Víctor Soriano, Víctor Soriano, i Piqueras, geògraf i urbanista, també en Carles Dols, arquitecte urbanista, i Vicent Benedicto i Duran, professor de la Universitat Politècnica de València. Entre ells ens ajudaran, igual que al llarg de 11 anys que estem reivindicant així en tants serveis com més encara l'Associació Juvenil d'Amics de Casa de la Donat, solucions de la CV500 a curt termini. Vol dir, en aquest equip tècnic ens poden dir què tipus de solució podem tindre en aquest aspecte de l'impacte que ens causa des de ja fa molt de temps una bonica pesadura que és la CV500, una carretera que ha afavorit més a la destrucció d'un poble anexe a un port com és tradicionalment l'Albufera, que ens unia per el cultiu de l'arròs, ens unia per la cacera i ens unia per la pesquera. Moltes gràcies, benvinguts, i benvinguts també a vosaltres també. Gràcies per la vostra presència. En primer lloc, a demanar la paraula Manel Pilar, que ens pot informar un poquet i ens aclarirà un poquet més el tema de la CV500. Gràcies. Bé, bon dia a tots i moltes gràcies per acudir a la cita. Jo vaig intentar fer un poquet una exposició del tram que ens pertany a nosaltres, que és el tram que s'ubica des del final de l'autopista del Saler a la rotonda d'Alfafar. La CV500 en si és tota una carretera que arriba fins al Perelló. En cada tram té un tipus de tractament i nosaltres ens centrem exclusivament la reivindicació nostra és el que ens afecta, que és el poble. Bé, no sé si tots conegueu un poquet quines característiques té aquesta carretera, aquest tram en concret que anem a parlar, i vaig explicar-ho per al que no ho conega que tingui aquesta referència. El tram que pretenim convertir en interurbà, seria la paraula, o adaptar-lo als temps en els que estem i integrar-lo en el poble, seria el tram que va des del final de l'autopista, que té una limitació de 120 km per hora a 80 km per hora, fins a la rotonda d'Alfafar. Té la particularitat que és l'únic tram de la CV500 que, sent de doble sentit, està en una limitació a 100 km per hora. I aquest tram, al llarg dels anys, ens ha dut una desconnexió total en el que és el port, que el Saler naix principalment de l'explotació d'aquest port des de fa molts anys. De fet, en les Reals Ordenances de Carles III de 1761 ja anomenava el port del Saler com un dels 4 ports que hi havia a l'Albufera, més antics. Nosaltres, la sorpresa que s'ha estat duent tots aquests anys, des que duem aquesta reivindicació, és que de cara a les administracions sempre que hem anat a exposar-los la nostra reivindicació és que
és una carretera que naixia en un plantejament que era ser l'autopista del Mediterrani, la AP7, que en el seu dia estava planificat que tinguera 4 carrils i continuara fins a Riera. Esta carretera s'acaba just des del tram 1972 aproximadament, quan jo vaig néixer, i jo ja no conec l'antic port del Saler. Tenim reflejat en el quadre que tenim així darrere i en algunes fotografies que n'hi ha veient. Encara que aquesta carretera ha estat, diguem, tallant el contacte en el port, la població, al ser la població nativa, diguem, que sempre hem estat utilitzant aquest port des de sempre. I li tenim un valor que potser de cara a les administracions no el tenen en el mateix compte. En principi, per a que se feu una idea, per a l'Ajuntament de València no existeix el port del Saler com a tal, sinó que existeix un embarcador. No reconeix l'existència d'un port. Con lo cual ells diuen que esto es un embarcadero y que a partir de ahí que pidamos lo que tengamos que pedir, pero que ells no són responsables perquè no tenen la cessió per part de Conselleria d'Infraestructures, que és el propietari tant d'aquest espai en el que estem ara com de lo que és el port en si. Jo tampoc volia estendre molt. Si voleu, us puc llegir la intervenció que se va fer en la Comissió d'Urbanisme el dia 26 de 1 del 2015, no fa molt. En aquesta Comissió d'Urbanisme que anàvem convidats per un grup polític que era Compromís, que en aquest cas ens va oferir la possibilitat d'anar allí a exposar aquestes demandes que tenim històriques i vam arribar a la conclusió que era interessant anar i anàrem. Entonces, llegís un poc l'escrit perquè tingueu clar el que es demana, perquè després en premsa o la gent, quan llegís el diari, la CV500 quieren reducir la velocidad a 50 km/h. Es evident que la gent que viu en Gavines o que viu en el Palmar o viu en el Perelló diga, esto no es lo que nosotros hemos hablado con esta gente. Nosotros pretenim només l'actuació sobre el tram que pertany al poble, des del final de l'autopista fins a la rotonda de la Pobla. Pensem que és un espai molt aprofitable, perquè hi ha una gran quantitat de terreny que perteneix a Conselleria, terreny que no sols és el que és el portet, sinó són les zones d'afecció de la carretera, que incluís tot el tram que n'hi ha des del Saler fins al càmping Los Pinos a la banda dreta, i després tot el tram que n'hi ha per la mateixa carretera, el T500, a la banda esquerra, tot és terreny de Conselleria. És una banqueta creada banqueta d'autopista creada per a fer una autopista, per la qual té 12 metres de banqueta. Al llarg dels anys s'han especulat i s'han fet moltes propostes de podria anar un carril de bicicletes, podria ser una zona estupenda per ficar un tramvia, en fi, totes aquestes mesures que moltes voltes hem llegit en premsa, que moltes voltes han dit, no són males idees, però nos agradaria que se mantingués ara. Nosaltres, la nostra proposta és molt més senzilla. En principi demanem que reduïsqui la velocitat ja, de 100 km/h a 50, com es va fer fa molts anys ja en el tram del Perellonet. No sé si recordeu, en els anys 90 el tram del Perellonet era un tram molt conflictiu que circulava a moltíssima velocitat i després de diversos accidents van aconseguir els mateixos veïns i el sentit comú de la gent de ficar uns semàfors de velocitat que avui dia la 6 recta a 50 km/h. Crec que avui dia el passar per ahí a 100 a tots nos resulta inclús violent. I és un poquet el nostre objectiu, així també. Avui passem a 100 km/h. La reducció i nos costaria 36 segons fer aquest tram que estem parlant. 36 segons és un quilòmetre, no n'hi ha més. De passar a 100 a passar a 50 seria 1 minut 12 segons. No estem parlant d'un augment de les nostres vides de senyores, dejamos estar. Entonces, esta taula que avui hem convocat, aquestes persones que saben més que jo de com enfocar aquestes coses, que s'agraeix moltíssim que estiguin així, i el que es pretén és aportar idees per a l'administració, per a que
això es dugui a terme en el temps més breu possible. Perquè, bueno, ja no duguem en això moltíssims anys, han tingut reunions en totes les administracions, no s'han promès un pas inferior per a tindre una permeabilitat en el poble, el qual no era una solució. És este projecte que tenim a damunt, que té un pressupost de 700.000 euros per a fer aquest pas inferior. I després nos van prometre també l'adequació del port com a tal. No sé si es donen compte, però avui en dia l'adequació del port pertany al mateix usuari del port. Així no hi ha ninguna administració que intervinga sobre la llaguna d'aigua, sobre la làmina d'aigua o el que és la infraestructura del port. Sí és de veres que han aconseguit un permís per a fer la gestió externa, poden fer els llavors de manteniment, de poda i de neteja, que és el que estem fent des de fa uns anys, i a partir d'ahí intentem millorar aquest espai que és tan important per a nosaltres, que és el motor de Sant. També dir-vos que es trobeu en el motor del Tío Barra, que és com anomenem nosaltres a este motor, no sé si ho sabeu, però això és un motor que és de desaigüe de tot el tancat de l'Angle, que és un dels tancats més importants de la zona de València, però que perteneix a la sèquia Canal de Riego de Túria. I molt amablement, després de negociar amb ells la Junta de Regants la possibilitat de poder utilitzar aquest espai en el qual estem, ens l'ha cedit i estem molt contents i molt agraïts a ells. No sé, el tema de la CV500 jo crec que és evident, només va ser una passarel·la de que és una carretera que, després de 40 anys d'haver-se executat, s'ha quedat fora de context. Nosaltres pensem que siguent parc natural des de l'any 86 fins avui, ja són uns quants anys, i després de totes les actuacions que ha fet l'administració de millorar el nostre entorn, de fet ara la demarcació de costes està llevant el polideportiu i estan rehabilitant les dunes. També s'han fet moltes actuacions per part de l'Ajuntament i per part de la Conselleria de Bé Salut Fera en actuacions que nosaltres estem molt d'acord en elles perquè han recuperat espais molt importants, com és tot el sistema dunar i tota la franja dunar. S'han eliminat moltíssims vials, moltíssims pàrquings, moltíssimes instal·lacions que se van fer en el seu dia perquè això anava a ser un complex hostelero i d'apartamentos que es parar i avui dia té una raó de ser que la mateixa administració s'ha donat compte de que, senyores, esto aquí és obsoleto, ¿no? Un poc el mateix demanem d'esta carretera. Esta carretera anava a ser una autopista, però avui dia no ho és, però no ho és des de fa molts anys. Entonces, si no va ser una autopista, per què no reconvertir-se la CV500 en un tram interurbà? Interurbà vol dir integrat en l'espai. La possibilitat de poder cruzar des del poble al nostre port, la possibilitat de poder disfrutar del soroll dels animals i d'una quietud que no se té ara, perquè passen a 100 km per hora a escassos 50 metres de les viviendes. És més, tenim un parc que està a només 3 metres de la valla de protecció d'esta autovia que passen, torno a repetir, a 100 km per hora. Entonces, està reflectat en el trànsit que la CV500 arriba a ser un punt negre en els anys 90, quan la línia que ara és contínua era discontínua, tenia moltíssims accidents. I si arriba a ser un punt negre dins de les carreteres de la Comunitat Valenciana. El fer la línia contínua ha evitat un poquet aquests adelantaments temeraris que es feien i ha contribuït a que el tràfic sigui més fluid, continua sent a 100 km per hora, i pensem que té un risc altíssim per als nostres fills que estan jugant en aquest parc. Entonces, ja són raons un poquet, ja no és qüestió de sentimental de recuperar el port, perquè el port és la nostra manera de ser i la nostra, és la nostra lluita, diguem, d'intentar recuperar-lo, però la CV500 té un impacte que avui dia seria fàcilment subsanable. Després de moltes negociacions d'aquests projectes tan interessants que, interessants entre cometes, ens va proposar ja en l'any 2007 Conselleria, nosaltres veiem una solució que és la que li va plantejar l'última reunió que tinguérem amb Vicente Domine,
persona que està molt enterada d'aquestes coses, perquè aquests projectes han nascut de la seva oficina, i sempre nos ha rebut. És un home que la veritat és que sempre que han demanat una reunió s'han pogut sentar en ell i s'han pogut presentar-li les nostres propostes. Entonces, la última que van tindre li van presentar aquest esquema de que era adequar la CV500 en una redonda. I esa redonda lo que conseguiria és, una volta finalitzes el tram de l'autopista, passaries de 120 a 80, de 80 tindries una limitació a 50 km per hora, arribaries a la redonda, tindrien la possibilitat de tindre un accés al poble i una eixida, i una cosa molt important és de tindre un accés en vehicles hacia el portet, que avui dia no tenim si no anem fins al Nazaret, que és on tenim que anar a poder entrar a civils. Penseu que si volem entrar en el cotxe hacia el port a descarregar qualsevol cosa, tenim que anar fins a la punta, rodar davant de la iglesia de la punta, tornar a agarrar l'autopista i tornar a casa. Això es pot fer en un cotxe, però si intentarem entrar un tractor, una grua, una màquina, un vehicle especial, se trobem en la conjuntura de que no es pot entrar. No es pot entrar perquè tenim un tramo d'autovia, no pots entrar en un vehicle especial, i per la banda d'ací d'Alfafar tampoc podem entrar perquè hi ha una línia contínua que no podem creuar esta banda. Con lo qual, cada volta que tenim que entrar així a fer alguna llavor de manteniment, tenim que quitar a la Guàrdia Civil o a la Policia Municipal que nos arregli el tractor o la màquina en qüestió en la redonda per a poder fer la maniobra d'entrar hacia el port. Bueno, a més de tindre una passarel·la que limita moltíssim l'accés en caïda de rodes, està feta d'una manera que en su dia no se tenia en compte aquesta accessibilitat. La Che Major, que és els que més utilitzen el port, perquè són els que mantenen les barques, també és de veure que la gent jove ara està prou en la feina, estem utilitzant aquesta passarel·la en tot el que això ens du. I després, a l'hora de vindre en els menús i tal, també té els seus inconvenients. Bé, jo tampoc vull que estendre molt, perquè hi ha persones que tenen coses més interessants que dir que jo, però sí que m'agradaria deixar clar que el que nosaltres pretenem és naturalitzar, integrar i que siga molt més fàcil arribar a aquest port i que siga d'un ús i un disfrute per a tots els valencians i tots els vianants que vinguin al poble. A més de la part individual nostra de tindre un ús més normal, més normalitzat. Bé, doncs moltes gràcies a tots per haver vingut i... de la comissió. El llegís? Bé, doncs vos vaig llegir el que van presentar en la comissió d'urbanisme i a partir d'allí ja acaba la meva intervenció. És un fet, a dia d'avui, que aquest ajuntament no reconeix, el nostre ajuntament de València, no reconeix l'existència del port albuferenc tal com és. Això fa veure els mapes toponímics municipals de l'Albufera. Si us doneu compte, en els mapes toponímics de l'Albufera que edita l'Ajuntament de València sempre posa embarcadero del Saler. Nosaltres no estem d'acord amb aquesta denominació perquè és llevar-li tots saben el que és un port i tots saben el que és un embarcadero. Un embarcadero és per animar les barquitas i un port és tenir una funció socioeconòmica que avui dia manté. Este port ja s'anomenava com un dels 4 ports albuferencs en les reals ordenances de Carles III d'ús i regulació, allà en 1761, com he dit abans. El poble del Saler nasqué a través del seu port, del qual es va ser separat dràsticament per aquest CV500. A hores d'ara, el port es troba en estat d'abandonament per part de les administracions i és l'únic de tots els embarcadors i ports de l'Albufera en el qual no s'ha fet cap actuació de manteniment ni rehabilitació. Vull dir, en això, el port de Silla, que té la seva importància, va ser rehabilitat ja fa molts anys. Nosaltres considerem que en una bona actuació se va modernitzar, es va adequar i jo crec que ha guanyat moltíssim i s'ha portat des que se va fer.
El port de Silla va ser rehabilitat fa poquet i també està prou més asseat del que estava i li dona aquest valor que és el que té, no? És d'una infraestructura important, que és un port. Després el port de Sollana està un poquet abandonat. Després tenim el de la Bola del Rei, que en su dia estava en la zona del Marell, que això ja no existís perquè l'aterrament de terres i el cultiu de l'arròs deixa inutilitzar aquesta zona, aquesta bola. I després tenim el port del Saler, que és el port de la ciutat de València. O sigui, no sé si... Jo és que potser pense que té molta importància, però per a mi ho té. Històricament, tota la mercancia que hi siga de l'Albufera cap a València passava pel port del Saler. Bé, aquest escrit que presentarem estava signat per col·lectius i ciutadans com l'Associació de Veïns del Palmar, l'Associació de Veïns del Saler, de Devesa del Saler, gent que podria tindre coses. Aquest escrit naix perquè el consellal, el director de carreteres nos diu si aconseguís que del Saler hacia el sur la gente apoye esta propuesta, yo vamos a seguir adelante. Bueno, pues van a conseguir que la Asociació del Palmar, la de Saler, de Devesa del Saler, el Perellonet, les alcaldies del Perelló i de Sueca, firmades per el seu alcalde, signades, els alcaldes pedanis del Palmar, del Saler i del Perellonet, tots dos afectats per la proposta que estem fent, el Col·legi d'Arquitectes de València, la Universitat Politècnica de València, la Comunitat de Regants del Canal del Túria, el qual no tenen accés en maquinària a aquesta zona, per això estan d'acord en que això vagi avant. L'Associació de la Llatina, la Societat Espanyola Ornitològica, Acció Ecologista Agro, Fundació Global Nature, Fundació Asut, Grup Municipal Parlamentari Compromís, el qual va tenir l'oportunitat d'entregar aquest escrit en l'Ajuntament, el Grup Esquerra Unida del País Valencià, que en seguida va fer seua també aquesta proposta, Centre Municipal de Persones Majors del poble, vull dir, tenim el recolzament de la gent major d'aquest poble, i tots els càmpings situats en la zona del Saler. Estem parlant d'uns càmpings que tenen una afecció prou forta per el tema de contaminació acústica. Usuaris del Port del Saler i l'associació juvenil Amics Casa de la Demanà, al qual pertany. Tots aquests col·lectius recolzats amb més de 4.000 firmes de veïns i visitants a la pedania del Saler, i tots ells sensibilitats en la importància històrica, cultural i mitjanambiental dins del Parc Natural de l'Albufera, del Port del Saler i dels seus greus problemes que origina el pas de la seu de 500 per aquest nuc urbà històric. D'estos greus problemes podem anomenar una passarel·la elevada de vianants com un accés per a gent major, ciclistes i minusvàlids que no poden accedir si no tens una bona forma física o tens un poquet no és que siga un campo minado, però no és la millor comunicació en el port. Falta accessibilitat de vehicles des del poble per a dur a terme llavors de manteniment en les embarcacions. Un dels majors índexs d'atropellament de fauna d'Espanya. Això sí que és de veres que en aquest tram, pese a tindre una velocitat excessiva, hi ha atropellaments i és causant de molta mortandat d'avifauna, però el tram de la CV500 on més afectat està seria de la rotonda d'Alfafar cap al sud, cap al Perellonet, on més. Després nos il·lustraran un poc millor este punt. La contaminació acústica dins d'un espai protegit que afecta greument els veïns del Saler, i per no parlar de l'impacte visual paisatgístic d'aquest tram de la CV500. Bé, vaig abocar-me un poc el que parlàrem perquè ens referíem als consellals, i actualment hi ha una petició en mans de conselleria a la firma de totes les entitats citades d'una reducció de velocitat d'aquest tram de només 1 quilòmetre de llargària d'aquesta CV500 que travessa el Saler, on els vehicles passen a 100 km per hora i després de vindre una limitació de 80.
sent l'únic tram en doble sentit que està autoritzat a anar a 100 km per hora. És senzillament i simplement una actuació d'aquest tram de via interurbana i tal exemple ocorre en la mateixa carretera quan travessa el Perellonet, que antes han citat. Fa més inri un poquet i per calfar-nos un poquet més resulta que ara van a fer unes retondes en el Perellonet perquè puguen accedir a les segones viviendes i van a canviar els semàfors per retondes. A nosaltres nos agradaria saber qui ha demanat aquest retonde abans que nosaltres. Ja és una qüestió de dir, com pot ser que duguem així 10 anys peleant per això i ara resulta que les fan en el Perellonet, que nos coneix molt bé i encantats que el Perellonet tingui aquest servici, però home, que en facin 3 i que una la facin així, no? O sigui, que repartisquen un poquet, per favor. Este requeriment d'adequació a interurbà no significa ningú esforç econòmic excessiu. Vull dir, parlant del Dominer, inclús nos va fer una valoració així per damunt de que una rotonda té un preu d'uns 300.000 euros. I més en la banqueta i els terrenys que disposem, que és un espai molt fàcil d'organitzar una rotonda. Vull dir, no és qüestió de diners. Sabem que aquesta proposta té sentit comú, sabem que tenim el recolzament del poble, encara que costa menjar un poquet a la societat, i nosaltres anem a seguir en aquesta lluita fins que ens facin la rotonda i que ens integren aquesta carretera en el poble. Moltes gràcies i que disfruteu.